pares per mi sempre han sigut molt importants, sempre he estat molt involucrada. Penso que els professionals que venen aquí són molt importants, donen una visió molt real del que és la infància. S'està perdent molt. Penso que cada vegada els hi costa més. És el primer cop que vinc, de fet estava apuntat a les 3 franges, però per motius com de l'escola i treball vaig haver de seleccionar-ne una i dir segur que hi vaig i és aquesta vàlua per aprendre. Jo sobretot veig la dificultat en l'abstracció de contingut. Acabem de fer una activitat que ens preguntaven quines dificultats trobeu a l'hora de pensar en els alumnes. Doncs pensen poc a l'hora de respondre preguntes i a l'hora de formular-les. Llavors és sobretot aquesta capacitat de davant una cosa puc abstraure un coneixement, puc extraure si sóc capaç o no, puc extraure preguntes, puc extraure aquesta capacitat d'abstracció. Em sembla molt preocupant, no?, que ara dir l'estudi de que la comprensió lectora s'estigui perdent, perquè al final el pensament es regeix a través del llenguatge, no? No pensem allò que no som capaços de dir, i per tant el coneixement del llenguatge i aquí entra la lectura i l'escriptura és bàsica.